L'emblemàtic edifici modernista de Can Negre, obert de nou portes després d'una rehabilitació que, a banda de posar al dia diferents elements, ha permès recuperar-ne altres de gran valor patrimonial i acollir la nova seu de l'Escola Municipal d'Art. La tornada a l'activitat del Centre Jujol Can Negre va celebrar-se diumenge 3 d'octubre amb una jornada lúdica i festiva que va omplir la plaça d'activitats i que va permetre a la ciutadania redescobrir l'edifici modernista més simbòlic de Sant Joan d'Espí. Més de 1.600 persones van participar en les visites guiades, on s'explicava la reforma realitzada. A la sortida, la gent es mostrava molt satisfeta. Sincerament, he al·lucinat. Està molt maca. O sigui, sobretot el que eren les pintures i els gravats devien estar molt amagats com per no veure el que hi ha ara, que realment llueix moltíssim. I el color general és magnífic. Està tot molt recuperat, molt ben arreglat. M'agrada. El gruix de la rehabilitació de Can Negre s'ha centrat en l'exterior de la casa. Les façanes s'han repicat de dalt a baix i s'ha recuperat el color original. A més de sanejar i pintar la façana i els seus esgrafiats, tots els elements de ferreria i fusteria s'han restaurat i algunes peces s'han fet de nou. M'ha agradat molt també l'explicació que ens fan, et fa realment càrrec de què s'ha recuperat, què és el que abans no es podia veure i ara sí, quins elements són originals, com han intervingut a partir de fotografies per intentar recuperar al màxim l'aspecte original. La reforma de la façana també ha deixat a la vista elements que fins ara estaven amagats, com un safareig amb un pou lateral esquerre de la casa que fins ara estava tancat. Altres dels elements originaris que s'han recuperat són part del paviment d'entrada a la casa, una finestra exterior, ara la sala del retaule, i una reixa situada al costat del safareig que donava a l'antic hort de la casa. Coincidint amb la reobertura, es va inaugurar l'exposició L'estamperia de Messier Perignon, una gran selecció d'obres serigrafiades d'artistes de renom, com ara Josep Guinovart o Joan Brossa. Bueno, el criteri ha sigut que la majoria de tots tenen una relació amb García Lorca, i com aquí vam exposar amb Guinovart, que és la peça que tenim aquí darrere, un homenatge a García Lorca, hem cregut que seria interessant seguir aquesta relació amb el poeta, no? A l'exterior de l'edifici modernista, la plaça de Catalunya es va omplir d'activitats. Els infants van pintar un gran mural reproduint la façana de Can Negre. Personatges amb vestuari de l'època modernista passejaven per la plaça i espectacles infantils van fer gaudir la mainada de Llomés. Un bon punt d'inici per la nova etapa del Centre Jujol Can Negre, una de les senyes d'identitat de Sant Joan d'Espí.